Tiny house descartades per el Parc Públic d'Habitatge. El ministeri portaveu Guillem Casal ha confirmat aquesta setmana que les tiny house queden descartades com a opció per al Parc Públic d'Habitatge. Segons ell, aquest tipus de construccions unifamiliars no encaixen en el model residencial col·lectiu que planteja el govern. En canvi, es dona preferència a les cases modulars, que podrien encaixar-se en una parcel·la a la Massana. El terreny s'ubicaria davant la caserna de bombers i prop de la Farga Rosell. Es faran estudis previs per garantir que s'ajusten a la normativa, però es destaca que permetrien reduir els terminis d'obra. A Escaldes també avancen les obres d'habitatge assequible. El govern ja ha licitat la fase 2 de l'edifici de l'Avinguda del Pessebre, que aportarà 34 pisos nous. Està previst que s'acabin a la tardor del 2026. En aquesta línia, Karin Montaner, d'Andorra Endavant, ha mostrat el seu rebuig per la definició de la seva proposta com a cases contenidor. Montaner ha manifestat que es tracta de desinformació cap a la ciutadania i ha defensat que les cases modulars no són contenidors, sinó habitatges assequibles i dignes, tal i com ja s'ha fet en diversos països europeus. La proposta de la presidenta d'Andorra Endavant se centrava en la inversió de 3,77 milions d'euros en habitatge modular en terrenys públics, com el que havia d'ocupar el projecte de Grifols. Tanmateix, enmig d'aquest debat, les notícies sobre l'augment del cost de l'habitatge continuen omplint titulars dels mitjans. Què en penses? Cases modulars sí o no? Deixa la teva opinió als comentaris i segueix-nos per més actualitat.